Un menor d'edat que conduïa un patinet elèctric ha mort aquest cap de setmana atropellat per un cotxe a la carretera B224, al quilòmetre 14, a l'altura de Masquefa. Els Mossos d'Esquadra van rebre l'avís de l'accident passat 1:15 de la matinada. Per causes que encara s'estan investigant, un turisme va atropellar un menor que anava en patinet elèctric per la carretera. Es van activar 4 patrulles dels Mossos d'Esquadra i una ambulància avançada del sistema d'emergències mèdiques. Amb aquesta ja són 45 les persones que han mort en accident de trànsit enguany a les carreteres interurbanes de Catalunya.